Des d'Esquerra treballem amb honestedat i transparència per millorar el futur de la nostra ciutat. Volem que Rubí sigui una ciutat forta, capaç d'afrontar el futur amb garanties d'èxit. Ens comprometem amb les persones, amb les dones i els homes, però també amb els comerços, amb les indústries i amb les entitats de Rubí. Ens hem compromès amb la cultura i amb l'identitat. Per això, rehabilitarem el casino i farem que els grups de teatre i els grups de música de Rubí hi puguin assajar i fer les seves actuacions. Ens comprometem amb l'educació dels nostres infants, però també dels joves i de la gent gran. Invertir en educació és invertir en el nostre futur. Treballarem amb les escoles i amb els instituts, però també amb els esplais i amb els caus, per fer que el respecte, el compromís i el treball en equip siguin valors cada vegada més extensos a la nostra ciutat. Hem de potenciar el comerç que ja tenim, però també hem de buscar noves marques que vulguin venir a Rubí. Hem de continuar millorant l'illa de vianants i fer d'una vegada per totes el projecte del Rubí més té. Ens comprometem amb la llengua, amb la nostra llengua, però també amb el medi ambient, amb el nostre patrimoni i amb la cultura popular. La nostra veu serà clara per defensar Rubí, perquè el Rubí de demà sigui com el somiem. Ara toca decidir. Perquè la gent d'Esquerra tenim una manera de fer. Estem molt a prop teu.